Benvinguts a una conversa tranquil·la avui amb mossèn Jordi Novich, mossèn de Porreig, que ens explicarà moltes coses, suposo, o bastantes coses. Mossèn, primer lloc, moltes gràcies d'haver vingut als estudis de Tele Porreig. Li agraïm molt el seu temps i la seva paciència. Doncs, si li sembla, podríem començar per la trajectòria vital. Vostè és una persona que ha fet moltes coses durant la vida i, per tant, suposo que ens podria fer una mica de repàs o el repàs que vostè consideri oportú de fets destacables que s'han donat a la seva trajectòria. Bé, jo, com veieu, la parla ja ho diu, jo soc de la banda de Lleida, soc de Tàrrega, i allà em vaig criar i vaig anar doncs, fent els estudis que tocaven de primària, de batxillerat. I quan vaig acabar el batxillerat, jo encara havia anat al seminari, llavors vaig anar a estudiar biologia. I vaig fer biologia. Vaig estudiar biologia. I de biologia era una passió important en la meva vida. Sobretot la zoologia. La zoologia. És un zoòleg. I per tant, mira, aleshores estudiava cuques, estudiava ocells, estudiava moltes coses. Però un grup concret, que se'n diuen els àcars o animalis, però bé, això. I aleshores, doncs quan vaig acabar, ja tenia 22 o 23 anys, aleshores vaig dir, què fem ara? No, què fem ara? Hi havia un cuquet a dintre. És a dir, estudiar cuques va venir com un cuquet. Un cuquet, vull dir, de que hi havia un plantejament interior de dir, Jordi, què vols fer amb la teva vida? I el fet de ser capellà, doncs era un atractiu poderós. I aleshores vaig entrar al seminari. El primer any d'entrar al seminari van enviar un any a Roma, que va estar bonic, però no va passar gaire bé. I vaig tornar cap aquí, i llavors vaig estudiar a Sant Cugat, de Sant Cugat. I quan vaig anar a Sant Cugat, els caps de setmana, pujava a Gironella, per tant, i a la Gironella pujava els caps de setmana. I després em va tocar fer la mili, perquè ja era de l'època aquella que fèiem la mili. I quan ja vaig acabar totes les pròrrogues i totes aquelles coses, doncs va tocar fer. Vaig anar de gran a fer la mili, a Madrid, al Coloso, pensis. I després, doncs quan vaig acabar, llavors, me n'enviava al Sereny els caps de setmana. Ja va ser bé acabar de continuar els estudis i quan vaig acabar els estudis em vaig ordenar a Tàrrega, precisament, que soc de Tàrrega, i aleshores, doncs allà a Tàrrega vaig fer el que és el fet de ser capellà, però vaig continuar de vicari amb el Sereny. I vaig estar sis anys amb el Sereny. Molt bé. Mentrestant, doncs, el bisbe que hi havia, que el bisbe Miquel Moncades, se li va tenir la mala ocurrència de fer-me vicari episcopal, i vaig ser vicari episcopal un temps, no res, sis mesos perquè es va morir, però al mateix temps també m'havia fet rector del seminari i llavors vaig començar la meva etapa de seminari. Quan va venir el bisbe d'Eig, no sé per què encara, sempre ha estat com una mena de misteri, em va dir si volia ser el seu secretari. I aleshores vaig deixar el Sereny i me'n vaig anar a Solsona de secretari amb el bisbe d'Eig. I vaig estar bé, doncs, com a secretari particular, convivint amb ell els primers 4 anys. I, mentrestant, doncs, a Solsona col·laborava també a l'escola d'Arrels. I després, l'any 94 me van fer rector del Seminari Interdiocesà de Barcelona i aleshores vaig anar a viure a Barcelona, vaig deixar el bisbe Ton i me'n vaig anar a Barcelona, allí. I mentrestant, després, a Balsareny també va haver una sèrie de canvis i el bisbe em va demanar que tornés a Balsareny per rector i vaig estar uns anys compaginant la funció de rector del Seminari i rector de Balsareny. Aleshores, doncs, com que és difícil combinar el que és la tasca del seminari i la parròquia del Sereny,
Aleshores, vaig demanar que això no podria ser. I a més, vicari episcopal, també. I aleshores vaig dir que no podia ser d'altres coses. I quan vaig tornar per segona vegada a l'interdiocesà, que vaig estar un temps que no estava al seminari, però després m'hi van tornar a posar per 6 anys més, doncs aleshores vaig venir al Prat. I vaig estar 3 o 4 anys aquí, al Prat, caps de setmana. Jo estava de caps de setmana, com de dominguero, diguem-ho així, saps? Estava aquí al Prat. I ho vaig passar molt bé. I després, doncs, van enviar, encara estar al seminari, van enviar a Vilassana, que és un poble tocant a Mollerussa, que dona és fill del Carles Porta, que és dels crios. Sí, sí. Doncs allà, aquest poble, no hi està. I l'any 2005 vaig deixar el seminari i me'n vaig anar allà de rector a Mollerussa. I vaig estar de rector a Mollerussa fins l'any 17. I llavors, l'any 17 vaig venir a Porreig, i és, fa 6 anys que sóc a Porreig, i aquí vam començar només amb Porreig, i la Guàrdia i Merlès, però després vam anar ampliant el territori, després cap a Casserres, bueno, i ara portem doncs, de tot, de Gironella, Casserres, Montclar, l'Esglaiola, Obiols, Urbany, Sagàs, Merlès, la Guàrdia, Porreig, totes les colònies. I això ho fem mossèn Lluís Pallar, que és fill de Porreig, i mossèn Solà, que és el veterano i combustible d'aquí de Porreig. Molt bé. Una pregunta. D'entrada, quan hem començat a parlar, abans de sortir al plató, a mi em costa una mica parlar-te de tu, però m'ho has dit que parlés de tu i jo et parlaré de tu. Has dit que havies estat en estreta relació pel càrrec que ocupaves amb el bisbe Miquel Moncades i amb el bisbe Teig. Ens en podries fer unes pinzellades d'aquests bisbes? Home, clar, el bisbe més conegut i més mediàtic és el bisbe Toni, el bisbe Teig. El bisbe Moncades era més tímid i no, tampoc no tenia una projecció mediàtica com la que va tenir el bisbe Teig. Però el bisbe Moncades era un home ferm, espiritual, convençut del Vaticà II. Un home, doncs, era mallorquí, I fixa que havia també estat, doncs, bisbe a Menorca. I després va venir aquí. I amb el Teig, més o menys també, va ser bisbe de Menorca i després va venir cap aquí, aquestes coincidències. Clar, jo amb qui més vaig conviure, va ser amb el bisbe Teig, perquè vivia amb ell, era el seu secretari i tot plegat, no? Què he de dir que no se sap? Que era un home cordialíssim, un home amable, un home del poble, un home senzill, però també amb profunditat. Jo moltes vegades ja li deia, diu, és més com diu les coses que el que diu. Perquè les deia amb passió, però també doncs, amb aquella proximitat que es feia entendre. I a part d'això, doncs, tenia un tarannà, que era un tarannà, jo, alguns el tachen de populista, jo no. Jo diria que popular sí, però populista no. Populisme vol dir arrossegar coses per no se sap què. No. Ell, per exemple, era un apassionat del Barça, era nerviós i era crític amb totes aquestes passes enrere i aquestes coses. Ho semblen cangrejos. S'enrabiava, però guanyava, Però després, doncs, amb tot el que l'església, una església que volia nova, renovada, era un home que se passava moltes hores també, doncs, resant, I després, era un home que també tenia una passió pel poble, pel país. Estimava la gent, estimava el país. I fruit d'això va ser aquella conferència que va publicar a Prada de Conflent l'estiu del 91, que va ser com un boom mediàtic, no? El plantejament d'una conferència, la possibilitat
d'una conferència episcopal catalana independent de l'espanyola. Bé. Que no va ser possible. No, no és possible. I sembla que no hi ha cap mena de... De moment. No. Una altra qüestió que et volia plantejar, mossèn, és el tema de l'espiritualitat, la religió, el catolicisme. Són coses que potser, evidentment, són coses de les tres coses ben lligades, però podríem separar aquestes tres coses. Espiritualitat, religió o religions, les grans religions, i el catolicisme. Sí. Bé, jo penso, no? Crec, però aquí anem al món interior, a veure si entenc en les creences, no? I que les creences són respectables. Són respectables. El fet és aquest aquí. Hi ha persones que creuen en què? En què hi ha quelcom, un innominat, diguem-ho així, que els transcendeix. Quan aquest innominat hi poses nom, ja crees com un Déu o crees una religió. Per dir-ho així, ho dic mal dit. I pot haver gent que no creu en res, l'ateisme. Theos és la negació de Déu. No hi ha transcendència, no hi ha res més. És una opció. I cadascú pot tenir les raons legítimes per creure o no creure. Per mi, i des del meu punt de vista, és molt més raonable que creure. Però jo no puc imposar això. Jo puc dir i ho puc oferir, però no puc imposar. Aleshores, jo que sí que m'adono, i si tots mirem una mica dins nostre, és que una vessant interior o espiritual tots tenim. I en les diverses cultures dels pobles també s'ha donat això. És a dir, tots els pobles i cultures tenen el seu marc religiós de quelcom que els transcendeix com a poble. Quan transcendeixen com a poble estem parlant de l'àmbit religiós. Els noms, que deia, poden ser diferents. I al llarg de la història s'han afaiçonat diverses tradicions religioses respectables i que responen a determinats aspectes concrets de l'evolució de les persones, dels col·lectius, etc. El cristianisme neix també de les arrels del judaïsme, evidentment, però en el qual parteix d'un fet que és una religió monoteista, un sol Déu, així com hi ha moltes religions que diuen molts déus, o un Déu que es manifesta en moltes maneres, com pot ser, per exemple, l'hinduisme. En el cristianisme diem un sol Déu. És a dir, aquest pas, aquest camí d'anar cap a una religió monoteista, això és propi del judaïsme, que després, d'alguna manera, recollirà tant la tradició cristiana com recollirà també l'islam. Però del judaïsme és allà on neix Jesús i a partir de Jesús neix tot el que és el cristianisme. No com una separació del judaïsme, sinó que també el supera i el transcendeix. Per què? Perquè el judaïsme encara està esperant el Messies. Aquests vols de Nadal, nosaltres celebrem la vinguda ja del Messies. És a dir, les promeses fetes per Déu a Israel s'han acomplert en Jesús de Nazaret. El desplegament històric de tot això és a través també de l'Església, que a vegades és un llum i a vegades pot ser fum d'aquest missatge en el qual porta i ens parla que Déu ens estima tant que s'ha fet un de nosaltres perquè nosaltres siguem seus. Una mica aquí, jo penso que hi ha una qüestió innata que seria com una dimensió espiritual de l'home, que alguns la poden negar, que jo crec que existeix, si es nega és no crec en res més, sinó és l'ateisme, no hi ha déus, una dimensió espiritual, i després aquesta dimensió espiritual es pot desplegar de moltes maneres, però hi ha una manera
què és el que ens proposa? Doncs l'Església, seguint el missatge de Jesús de Nazaret, que és, per mi, la que omple, dona sentit i autentifica la meva vida. Hi ha una cosa, mossèn, que quan ha començat a parlar d'aquest tema de l'espiritualitat, religió i catolicisme, que m'ha cridat l'atenció, perquè no sé si no l'ha dit conscientment o se l'ha descuidat, el tema de l'agnosticisme. Aquella persona que ni nega ni afirma. És a dir, podríem dir, la persona que diu no tinc proves de l'existència de Déu, però tampoc tinc proves que no existeixi. I això, diuen les enquestes, que és un gran gruix de la població. Com ho veus, això? A veure, no hem de confondre l'agnosticisme amb la indiferència. D'acord. Una cosa és la indiferència, va, també suma 10 com 25 qualsevol cosa, això no m'interessa. L'altra cosa és un plantejament raonat, no?, del que podria ser un agnòstic. Una cosa és un no creient, un que diu un no creient, un ateu, és un, entre cometes, un militant de la no existència de Déu. Exacte. Per dir-ho així, Un creient... També és un creient de que Déu no existeix. Sí. Creu que Déu no existeix. És un creient... De... Un agnòstic és aquest que diu... No tinc proves. No tinc proves. No tinc proves. De la paraula grega A, que... privativa de coneixement. No, sí. No tinc coneixement si Déu existeix. I com que no tinc coneixement, no sóc ateu, perquè resulta que no tinc proves per afirmar que Déu no existeix, però no sóc creient perquè tampoc tinc proves. Però això és conscient, no? Sí. És diferent de la indiferència. És a dir, jo dic que la indiferència és... em preocupa, ni no sé què, no? En canvi, l'agnòstic és aquella persona que d'una manera, diguem-ne, raonada, ha intentat buscar. S'ha mantingut en una actitud interna de recerca. I en aquesta actitud interna de recerca no hi ha arribat a una solució definitiva, sinó que, com tota la vida, com el creient també i el no creient també, vivim amb actitud de recerca continuada. Penso que això és important. Viure amb actitud de recerca continuada. Si no, caiem en l'indiferència. Per tant, sí que podem dir que les tres posicions, si som conscients, venen d'una reflexió. L'ateu, l'agnòstic i el creient. Jo crec que sí, i respectables. No? Ara, a mi, personalment, m'omple el ser creient. El ser creient. Molt bé. Jo no puc dir res. No, no, i tant. Una altra qüestió, mossèn, el tema del laïcisme, a la separació Església-Estat, sí. Sembla que cada vegada més la gent doncs, creu que hi ha d'haver, evidentment, una separació. El laïcisme és més present en general. El catolicisme potser no viu les seves millors hores. Les esglésies estan bastant buides. Com es viu això, festa? Bé, jo penso que hi ha diverses excepcions de la paraula laïcitat, laïcisme i tot plegat, no? A veure, venim d'on venim i la història és la que ens condiciona. Venim d'un món, quan dic venim, de molts segles d'història, en el qual la unió, per dir-ho així, entre el pensament religiós, científic, era tot pràcticament el mateix. Era tot pràcticament el mateix. Hi havia un pensament, potser una mica mal dit, no, en aquest sentit, diguem-ne teocràtic, no? El poder de Déu. El poder de Déu era omnipotent per tot arreu, i aleshores manifestaven la política, manifestaven les ciències, manifestaven tot i es manifestaven en la religió. Per tant, això és, quan més o menys arriba podem dir la il·lustració a partir de Descartes que va aquí endavant i tot això, en el qual arriba un punt en el qual hi ha una emancipació, diguem-ho així, de la ment humana, de les condicions religioses. Aleshores, doncs, es pot produir com unes tensions i fins i tot una mena de violència, fins i tot, no? La comprensió del món i de la realitat.
que aleshores provoca un enfrontament entre Déu i allò que és autònom respecte a Déu. Que, si tu mires bé, hi pot haver una harmonia, i a defecte hi ha l'harmonia. Però quan se posen i es contraposen d'una manera quasi bé tan oposada, aleshores pot generar conflictes i pot generar molts mals entesos. Una laïcitat ben entesa, cap problema, cap problema. A més, ja es parla, l'autonomia de les causes segones, no? És a dir, Déu, doncs pel cas, i aquí hi ha tota la qüestió, per exemple, el cas típic, no? El cas típic de Galileu, no? Galileu Galilei, el qual, doncs, o la Terra dona voltes al torn del Sol. Com pot ser? Sí, sí. És el Sol que surt, que no sé, tota la discussió, com han anat a mitjà i totes les coses aquestes. Per què? Perquè no hi havia, hi havia una visió tan centrada en el que és una qüestió, diguem-ne, o d'un pensament o uns pressupòsits religiosos, que no permetia observar i veure la realitat que era diferent. Avui dia no tenim cap problema amb això. És la interpretació de les coses. I per tant, una laïcitat ben entesa, cap problema. Molt bé. Doncs no sé si en aquest moment de la conversa hi ha algun tema dels quals hem parlat que li sembla que hem deixat a mitges o que potser podríem tocar més profundament, no sé. Jo en tinc un que em sembla que no l'hem acabat de perfilar. O sigui, en aquests moments hi ha una crisi, no? De vocacions, d'assistència a les esglésies... Com es veu això des de dins? Clar, aquí hi ha crisis que no tenen una causa, sinó que tenen com causes. Múltiples causes. Sí, múltiples. Com la mateixa realitat, que és polièdrica. És a dir, la realitat és polièdrica. Te la mires per un costat, és una cosa, te la mires per una altra, no és esfera, és polièdrica. Sí, sí. I per tant, has de mirar totes les cares d'aquesta realitat. Les arrels de la increença poden ser moltes i diverses. Clar, una, no dic que sigui l'única, però una pot ser que havíem atribuït a Déu tantes coses, que no li corresponien. Que no li corresponien. Allò de Déu, que és de Déu i César. Sí, però havíem atribuït tantes coses que aleshores que resulta? Resulta que quan la ciència avança, quan nosaltres ja ens valem més, és a dir, val més una aspirina per curar mal de cap que 12 pregalles. A veure, sí, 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 s'entén, s'entén. Aleshores, dius, per què em serveix Déu Nostre Senyor? Abans em servia per curar, per no sé què, per anar, pam. Però si ara, si em cura el metge, em cura, no? De què em serveix Déu Nostre Senyor? I davant d'això, hi pot haver molta gent que diu, si no serveix per res, jo tampoc, ja deixo enrere. Això seria un aspecte, eh? Aquest no és l'únic. Hi pot haver d'altres, més profund. Hi ha un aspecte que podria ser també la falta de renovació de la litúrgia. És a dir, adaptar més al segle XXI, no ho sé, al segle XXI la litúrgia, les misses, no sé, que hi hagués, com fan a molts llocs del món, no? Els protestants, als Estats Units, la incorporació de la música, el gospel, això el catolicisme no ho ha explorat, no? Sí, però a veure, això sí, això també ha estat a vegades proposat i dit, no? Però és veritat que fins i tot moltes vegades a les esglésies americanes que hi ha més gospel i tot això, sí, però és que amb el gospel s'ha acabat, eh? No, és a dir, què és, en últim terme, el creure i la fe? És un estil i una proposta de vida. Un estil i proposta de vida
que el nostre món moltes vegades qüestiona, qüestiona per interessos concrets. Per exemple, doncs, i llavors en són testimonis tots, no?, d'aquestes contradiccions que tots vivim, perquè la nostra condició humana és contradictòria, és ambigua moltes vegades, i tots en participem d'això, tots en participem. Però que ho constatem i en participem no vol dir que ens hi haguem de mullar, sinó que hem d'intentar superar aquestes coses. Aleshores, en aquestes contradiccions, en aquestes ambigüitats, a vegades poder no hem estat capaços de donar prou testimoni. De què serveix Déu? Clar, serveix per a tot i no serveix per a res. En aquest sentit de servilisme, no? Però quant a qüestió de sentit, sí. És a dir, si és per qüestió de servir, potser no serveix. Però la qüestió de sentit és el que dóna sentit a la meva, a mi, parlo per mi, la meva existència. Amb totes les meves contradiccions i amb les meves ambigüetats, que en tinc. Però aquestes contradiccions i ambigüetats, me penso que val la pena descobrir que hi ha algú en mayúscula i al qual poso nom, el Déu i Pare de Nostre Senyor Jesucrist, que m'estima, que em crida a una plenitud de fill. Però no tot solet, sinó viscut en una fraternitat de germans. I en aquesta fraternitat de germans intento caminar. Ho expreso a través de la litúrgia, sí. Clar, si moltes vegades s'havia dit, bueno, anem a missa perquè toca, perquè s'ha d'anar a complir, i per moltes històries també, perquè la història pesa, eh? Quan és petit, si no anaves a missa, patam, si no sé què, no sé quantos. A les fàbriques, bueno, jo què sé, tot és complicat, no? Però la història cal contextualitzar-la en el seu moment, perquè si no, un text fora de context és un pretext. Exacte. I aleshores, doncs, hem de buscar les coses contextualitzades en el seu moment. I per tant, hem de contextualitzar també tot el que és la història recent nostra. I cadascú ha de ser capaç de preguntar-se per què crec, per què no crec, o perquè visca en l'agnosticisme. Però això és una resposta que ens hem de donar. No podem posar el cap sota l'ala. I no sé si, per acabar, podríem parlar dels sacraments. Sí. És a dir, el bateig, la confirmació, el matrimoni, l'unció dels malalts, una pinzellada. No? Mira, no sé si la pràctica d'aquests sacraments ha caigut notabilíssim. Tots. Ha caigut de tots. De tots. És a dir, a veure, aquí els sacraments clàssicament es dividien com si diguéssim en tres grans blocs, tres grans blocs. Un bloc que seria el bloc de la iniciació cristiana, sacraments de vida, que són els tres sacraments. Baptisme, Eucaristia i Confirmació. Aquests tres, que formen part de la iniciació cristiana, han caigut. Quants baptismes hem tingut a Porreig, aquest any 2023, que estem acabant? Penso que quatre. Ostres. Penso. Ara hauria de mirar l'arxiu i parlo de memòria, però penso que quatre. Potser són sis, eh? Però bé, de quatre a sis, comparat amb d'altres èpoques, en les que de baptismes doncs hi havia 50-60. Ha quedat un 10%. Justet. I justet. Justet. Del que és de confirmacions. Doncs ara ja fem cada cert temps i mira, fem un grupet. L'última va ser el 2020. Vam fer 7. Hem fet més. De primeres comunions, anem fent. Anem fent alguna. Hem fet per molt 6, 8, 10 cada any. És a dir, hem mantenit aquest això. Però el ritme que els baptismes van, també les comunions baixaran. Entens? Llavors aquests són els sagraments de la vida d'aquí. Sagraments, diguem-ne,
de la vida. Quan dic de la vida, era, per una banda, de la sanació interior, que és la confessió, o la penitència, o també el que és l'unció dels malalts. L'unció dels malalts, com la celebració de la penitència, fem unes celebracions comunitàries en les que doncs, donem els sagraments a la gent que venen. Pocs molts. També fem les funcions, o que són les confessions, a les persones que ho demanin individualment. No tinc estadístiques, però tampoc no és res. També hem baixat, no? I després, el que són els sacraments de l'organització i de la vida, que serien, per una banda, el matrimoni, en fem dos, aquest any, dos, i podeu un encara de fora, dos, i d'ordenacions, doncs, tot i que, val a dir, que el Porreig, dels últims ordenats, són de Porreig, d'això, l'Abel Truix, el Lluís Tallar, Vilaseca, bueno, és de Vilaseca és de Cal Vidal, però... Molt bé, doncs mossèn, no sé si vol afegir alguna cosa més. Bueno, moltes gràcies, molt amable, i un plaer a més de parlar amb tu aquesta estona. Doncs moltes gràcies, mossèn. Doncs bé, deixem aquí aquesta conversa tranquil·la amb mossèn Jordi Lubitsch, mossèn de Porreig, que hem tingut avui aquí a Teleporreig. Moltes gràcies.